unir tecnologia i creació literària per imaginar plegats el futur del Prat. Com serà l'any 2355? Amb aquest punt de partida, sis autors pratencs han fet un relat sota la mirada del públic del Cèntric i també dels internautes que han participat a través del Twitter. L'experiència novedosa i bastant interessant, i com li deia el mestre Cerimònies, una mica estressant perquè havies d'omplir tota una història amb un temps molt determinat. I clar, tenies por de passar-te i agafar, invadir el terreny dels altres companys que venen a continuació. Tot plegat forma part del Festival de Literatura Cosmòpolis, en el que el Prat participa a través de l'anella cultural. La idea és compartir aquestes experiències entre quatre ciutats. Participa a Barcelona, Manresa, Granollers i el Prat. Aquí al Prat s'ha decidit que cada escriptor farà una història tancada. I també hem deixat a la llibertat de cada escriptor que ho faci com vulgui. N'hi ha que venen en blanc, absolutament en blanc. Altres tenen un esbós al cap i bueno, altres s'han preparat algunes coses per si falla el temps, perquè només tenen 40 minuts. Mentre els escriptors escrivien el relat, els espectadors també han dit com s'imaginen el Prat del futur. Seguint sent poble i ciutat a l'hora. Uh-huh. Jo crec que és important, és una cosa que és guai del Prat. Una dels sis autors pretencs que ha participat és la Rosa Ribas i ho ha fet per Skype i el seu relat l'ha escrit amb Google Docs. En aquest esdeveniment també hi ha participat dos joves que han projectat fragments de vídeos i és que ells consideren que els arqueòlegs del futur trobaran molts vídeos i molts tuits.